soc en Jordi Claramunt, el docent del curs pràctic per a l'elaboració de projectes i instal·lacions tèrmiques. A la Unió Europea, el 36% de les emissions de CO2 a l'atmosfera són degudes a garantir el confort en els edificis, ja sigui per calefacció, aire condicionat, ventilació o producció d'aigua calenta sanitària. I això representa també el 40% de l'energia consumida total anual dins de la Unió Europea. Estem, per tant, davant d'un gran repte, la de reduir al màxim l'impacte negatiu mediambiental de les instal·lacions tèrmiques. Per tant, us convido a participar a aquest curs de l'elaboració de projectes i instal·lacions tèrmiques per veure quines són les tecnologies disponibles actuals, quina és la normativa que farà que dins d'un calendari que acabarà el 2050 ens establirà uns criteris de reducció d'emissió de CO2 de totes aquestes instal·lacions i alhora també, òbviament, ens donarà coneixements per poder dimensionar des dels seus components bàsics fins a l'elaboració de grans o disseny de grans subsistemes per justament garantir confort, seguretat, però també menor impacte ambiental. És per tot això que estaré encantat de poder formar part amb vosaltres d'aquest curs. Gràcies.